quin sentiment tens de la primera setmana post-inici de pandèmia? A l'inici de tot, dins del desconeixement de la situació que teníem tots i generalitzat, era una mescla de por, d'incertesa davant les notícies que ens estàvem bombardejant i que estàvem veient, i el creixement rapidíssim, exponencial del número d'afectats i de morts que s'estava donant, va ser el reaccionar també en un sentiment de responsabilitat de que estem davant d'un moment crític històric des del punt de vista de societat a què havíem de donar resposta i no ens podíem inhibir. Sobretot va ser una mescla d'incertesa, por barra pànic i responsabilitat. Bueno, la primera setmana va ser una mica traumàtica a nivell personal, amb nens petits que no saps on deixar-los, i a nivell professional tampoc sabíem el que desenvoluparíem més endavant aquesta pandèmia. No pensàvem que seria tan greu, no pensàvem que seria tan prolongat en el temps, i al principi una miqueta la incertidumbre de saber com evolucionaríem i sobretot la por a que això esdevingués el que realment ha sigut al final, no? Una pandèmia molt greu, una pandèmia que ens ha afectat a tots a nivell personal i professional i sobretot a l'entorn familiar dels amics i dels companys. Bueno, la primera setmana va ser molt diferent i molt estranya i em van trucar per formar part de l'equip que recollia PCRs. Claro, molt de desconeixement perquè no sabíem fins quan arribaria aquesta situació, si duraria setmanes, mesos, no se sabia molt bé com se gestionava, des de preventiva ens van trucar i va ser una mica pues, entre lío, desconeixement, però bueno, poquet a poquet ho vam anar fent. La sensació va ser molt d'angoixa perquè no teníem molt clars circuits que havíem de seguir i jo recordo que teníem reunions en què potser en cada 2 hores ens canviaven els protocols. Ja havia dit a la gent pues, com s'havien de protegir o dir pues, les mascarilles han de ser així o han de ser allà i de sobte en 2 hores més tard tot canviava, la sensació de deixar els teus companys una mica desprotegits. Era una miqueteta així de desorganització i improvisació sobre la marxa i una miqueteta estressant. Temor, bastante temor, porque claro, era algo desconocido, que no sabíamos por dónde cogerlo y pues daba respeto, temor. Molta por i molta inseguretat. Bueno, primer un sentiment d'incredulitat, no? Que això sembla mentida que pugui passar en l'actualitat. Segon, un sentiment de no saber què es té de fer, de desconeixement, perquè mai, en tota la vida professional, que porto molts anys, mai havia passat una cosa similar. S'assemblava a la peste de l'edat mitjana, que quan pues, no hi havia masses coses a fer i els metges pues, feien del que podíem, d'aliviar. I després també el sentiment de desprotecció, perquè no teníem quasi mascaretes, bueno, nosaltres en teníem, però veies que la gent te demanava mascaretes desesperadament, que un sentiment pues, de molta preocupació. Bé, els sentiments que majoritàriament recordo doncs, són sentiments de por, d'incertesa, d'impotència, inclús de dol per la pèrdua total de la normalitat tant en la vida personal com en la vida laboral. Bueno, yo recuerdo las primeras semanas de pandemia con muchísima incertidumbre, sin saber muy bien por dónde nos pegaba el aire y un poquito con el temor de a ver hasta qué punto aquello era una cosa, un bufo o algo en serio. Era mucha incertidumbre y el temor, el desconocimiento sobre todo. Els sentiments van ser molt durs, atemoritzar, temor, estàvem en un centre que érem els primers en poder agafar-lo i amb molta cura de tot el procés que fèiem en cada pacient, analitzàvem pas a pas distàncies, vull dir, horrible, vull dir, va ser horrible. Sobretot la incertesa de no saber cap on aniríem ni amb què ens estàvem enfrontant, no? Érem algú totalment desconegut, la informació era totalment contradictòria i no teníem maneig, no teníem eines i era molta incertesa i por. Sobretot teníem molta incertesa, no sabíem a lo que ens enfrontàvem, no sabíem què era el que havíem de fer perquè era una malaltia nova i el sentiment era d'incertesa total. Bueno, pues un sentiment de que no t'ho crees, no? Te pensaves que seria una cosa lleu, que seria com abans, una simple grip i de cop veus que això va en sèrio i que, bueno,
si mos ho haguessin dit i haguessin tirat el temps atràs, hagués dit que impossible arribar a aquesta situació que hem arribat. La primera setmana va ser un sentiment de temor davant de tot i molta incertesa del que havia de passar. Pues yo me recuerdo que la primera semana, el primer día que vas vindre tu i m'has dit tenir un cas Covid, m'he quedat en pànic, o sea, m'he quedat parada, no sabia què fer, comprar lejía, tenim, no tenim, com s'ha de fer, m'he quedat pànic total. Com creus que han transformat l'equip aquests 2 anys de pandèmia? Jo crec que el nostre equip, aquesta pandèmia l'ha servit per reforçar-lo en quant als vincles tant professionals com personals entre els membres de l'equip. Aquells moments d'incertesa i de por que eren compartits entre tots els companys, els vam viure junts, els vam viure compartint-los, on no arribava un, el resto de l'equip l'empentava. Jo crec que si alguna cosa traiem en positiu i bo de la pandèmia és l'impacte positiu en quant a les relacions de l'equip. Bueno, una crisi sempre és una oportunitat. Jo penso que s'han enfortit els vincles entre els companys, també a nivell personal i professional. Tots hem estat en una part víctimes també d'aquesta pandèmia, molts companys han estat malalts, hem vist la malaltia de prop i hem pogut viure aquesta malaltia des de l'altra banda de la taula, ja només com a professionals, sinó també moltes vegades com a malalts o com a companys de malalts. I això també ha servit una mica per enfortir els vincles entre nosaltres i penso que hem de treure una valoració positiva perquè tot plegat ha servit perquè tinguem clar que tots també podem ser pacients un dia i això ens ajuda a entendre els pacients a la pràctica de la nostra feina que a la vida diària. Jo crec que els equips s'han unit molt i han treballat molt junts. També han donat valor a lo important que són les coses i estar tots junts i apoyar-se. La veritat és que és cert que en aquests moments de tant canvi, de tant estrès, de tanta angoixa que tots teníem, ens vam unir moltíssim i tots anàvem en una i constantment ens demanàvem i recolzàvem uns als altres i la veritat és que la sensació en aquest aspecte va ser molt bona. Pues amas unión, familia, ¿no? El preocuparte por el compañero, el saber cómo está, aparte de la situación de pandemia, saber sus sentimientos hacia la situación actual y cómo estaba para seguir trabajando. A nivel psicológico, pues eso, familia. Mos ha unit més com a unitat de grup. Bueno, totes les coses serveixen per alguna cosa, no? Jo penso que l'equip, per culpa de la pandèmia o gràcies a ella, se va cohesionar molt, vam fer molt d'equip. O sigui, nosaltres ens reuníem pràcticament cada dia al matí i analitzàvem què havíem fet el dia abans, què es tenia de fer, com canviaven les instruccions, que realment eren molt freqüents perquè no se sabia com anava això, i canviàvem, però sempre tots junts, la direcció, els metges, les infermeres, els tecais, tothom, fem molta pinya. Tinc una sensació de molta pinya degut a la pandèmia. Doncs jo diria que ens ha fet més forts i que hem pogut comprovar que junts som capaços del que ens proposem. També crec que és un període en què cadascú ha donat el millor de si mateix des del lloc que ha ocupat. Bueno, el equipo se ha adaptado, readaptado, doblado y intentado hacer todo lo posible a todas las demandas desde la pandemia, pero desde el primero hasta el último y haciendo tareas nuevas y readaptándolas y de todas las maneras posibles. O sea, más voluntad no ha habido en el equipo. Pues s'organitzen molt bé cada tasca a les situacions que han anat sorgint durant aquests 2 anys. Cada un ha fet el seu paper, però en equip. Vull dir, mos uníem, ni fèiem la tasca de l'altre, però se complementava. Sobretot més unió i capacitat d'adaptació a tope, que això jo crec que és el que més ens hem donat compte i seguim aplicant ara, el fet d'adaptar-nos a
a qualsevol inconvenient que pugui anar sorgint i també trobar les bones coses, no?, entre tots. Jo trobo que ens ha unit molt, perquè al no saber el que teníem davant, ens hem apoyat molt els uns als altres. Bueno, a veure, hi ha hagut temps de tot, ha transformat positivament, perquè ens hem tingut que adaptar, però a pressa feta, adaptar-nos a la situació. Ha unit molt a l'equip i ha ficat molt en valor les feines de l'equip en tant quan ens unim. Jo penso que s'ha unit més a la gent perquè han fet front a una situació que no s'ha viscut mai i crec que s'ha fet les coses bastant bé. Ens podries explicar un moment d'aquests 2 anys que t'hagi marcat? El moment que recordo 2 moments molt durs. El primer va ser el primer dia que els nens van quedar sense anar al col·legi, en què es va tancar absolutament tot en 24 hores. Primer, la meva dona també és metgessa, sortir els 2 de casa i mirar atrás i veure que els nens se quedaven en una cangur, que si bé era la filla d'uns amics, una noia molt jove, altres opcions que havien buscat no havien volgut vindre a casa perquè sabien que els 2 eren metges i en aquell moment els metges eren personal a evitar. I després sortir a l'autopista per vindre a la feina i veure que anava sol, que és que anava sol. I el segon moment, la mort per Covid a les poques setmanes d'haver començat tot això d'un company que havia tingut a l'equip anterior al que treballo ara. Bueno, jo vaig patir la malaltia, vaig estar bastant fotudet, em va quedar una anòsmia, em va quedar una agèusia molt prolongada, vaig passar malament, vaig tenir una mica de por, perquè no sabria com... Jo penso que el que més va marcar a nivell personal va ser patir la malaltia i també em va marcar molt veure com la gent anava morint, a nivell de les notícies dels telediaris, veient que cada dia n'hi havia més morts i una cosa que ha semblat un malson. Realment ha estat un malson per tots. Bueno, per mi els moments que més me va marcar va ser quan fèiem els cribratges a les residències, perquè clar, com era un desconeixement, els pacients estaven tancats a les seues habitacions i clar, tu entraves i te diuen vull sortir ja d'aquí, preferís morir-me que estar aquí tancada. Era una mica dur sortir d'aquella habitació i sortir d'aquella residència, la sensació de quan durarà això. La primera o segunda guardia en la aldea me tocó ir a certificar una muerte y la señora estaba sola. O sea, se murió sola. Los hijos, era una paciente pues que se estaba esperando, con una situación pues un ingreso domiciliario, pero los hijos salieron, se ve que el día antes, y cuando nos tocó llegar allí estaba la policía, estaba todo el equipo, ¿no? Y dio mucha pena. Eso no lo olvido. Las condiciones en las que estaba bien, ¿no? Estaba quitica, a la cama y tal, pero te daba como a lo que hemos llegado, ¿no? En pocos tiempos de la pandemia pues tenía que estar así, tenía que estar aislada y pues murió sola. Esto me jodió mucho. Quan la meva filla gran va donar positiu i no sabíem què passaria. Bueno, hi ha molts moments, no? Desgraciadament, potser el més fort per a mi va ser la mort d'un company meu, no? De l'exadministrador de l'ICS, que va ser pues, molt propera i molt sentida, no? I com aquesta moltes. Bueno, jo diria que el que més me va marcar va ser doncs, al començament, a l'inici de la pandèmia, doncs, la manca de material en algunes ocasions i a nivell personal el tema del confinament total. El fet d'haver d'estar confinats a casa amb la limitació de la teua llibertat, doncs això crec que ho recordo com una cosa superimpactant. Yo de momentos tengo varios porque, bueno, siempre, cada vez que había una sospecha de un contagio personal o debido a mi entorno, ¿no? Pues siempre el miedo de, no tanto por uno mismo, sino el no llevarlo, ¿no? A terceros y si en casa había un catarrillo, ya el uy, ¿no? Era un poquito el miedo a terceros, ¿no? A no provocar terceros de tu actividad, aunque no quieras hacerlo, pues es inevitable que puedas llevarlo, ¿no? Ben recordo la primera pandèmia que vam tindre, que va començar a Itàlia, que, se sentia, a Itàlia.
un dia hi havia la recepció plena de gent i hi havia una xica allí. Intentava aligerar, tinc visita que munte dalt. I li pregunto a aquesta xica, i tu? Diu, és que vinc d'Itàlia i tinc el Covid. Tu saps, quan me vaig girar, perdoneu l'expressió, però vaig dir, la mare que ho va parir, perquè va ser la primera xica, la primera persona contagiada que venia d'Itàlia que va començar el tema. Això me va marcar. Sí, la primera visita que vaig fer amb un pacient Covid, que el vaig haver de fer al domicili del pacient, i va ser agobiant perquè no hi havia material, ell no duia mascareta, jo duia una que li vaig donar quan no tocava donar-li, o sí que tocava, però en aquell moment era com molt... una situació molt estressant, i la tinc gravada, aquella imatge, perquè el pacient estava molt malament i feia respecte. Bueno, a mi em va impressionar molt, a part de les imatges que es veien de les grans ciutats sense ningú pels carrers, aquí quan sortíem i no trobaves a ningú, només alguna persona que anava a treballar i algú que anava a comprar, lo desert que estava al poble. A mi el moment que més em va marcar va ser quan estava d'infermera a la residència, el primer cas d'una senyora que va sortir positiva, i mentre estàvem encara en sospita la teníem en una habitació sola, aïllada, i això va ser molt dur, tindre's que despedir de la família a través del mòbil, que vam fer una videotrucada. Va ser el que més m'ha influenciat. El primer moment que confinen a tota la població, surto a la carretera i em trobo en la carretera buida com una premonició de final del món. No, a mi el que m'ha marcat, gràcies a Déu, jo tinc família, però no la tinc lluny, però no, estan bé, però m'ha marcat molt el dolor de la gent. El dolor de la gent, les pèrdues que s'ha mort molta gent, i sobretot el que m'ha marcat, me recordo sortir pel carrer i no veure ninguna alma, això ha sigut, passava la policia i jo, estic al cap, trapa el cap, passa. Això és que... Esta pandèmia és que no ho he vist mai en la vida, mai, i crec que és la primera vegada que ha sigut una cosa tan mundial i tan forta. Sobretot recordo quan van dir que la vacuna es ficava, que sortia al mercat, i us recordo com dir, ja està, a partir d'aquí comença a canviar tot. La veritat és que va ser potser la notícia més bona que vam rebre durant tota la pandèmia per a mi.